Ara us explicarem com vivien a l'antiga Grècia, concretament a Atenes. La democràcia. Els grecs, concretament a Atenes, van ser els primers que van utilitzar la democràcia com a sistema polític. Però no era una democràcia com ara, perquè només podien votar els homes que fossin fills de pare i mare atenienses i que visquessin a Atenes. Per tant, les dones i els esclaus no podien votar. La vida a les ciutats. Les ciutats gregues solien estar a prop del mar per facilitar el comerç i el transport, que era difícil per la via terrestre. Les ciutats s'anomenaven polis. Els carrers eren estrets i foscos. La vida s'organitzava al voltant de dos centres principals: l'àgora, que era una plaça, i l'acròpolis, que era la part alta de la ciutat on hi havia els llocs de culte. L'educació. El que aprenien els grecs era bàsicament les tasques domèstiques: cuina, tractament de la llana, teixit i potser també lectura, càlcul i música. Les nanes no anaven a l'escola. Vestimenta i alimentació. A la part inferior del cos portaven un quito, que era una túnica sense mànigues, que arribava fins als genolls, i a la part superior portaven el himatió, que consistia en una espècie de mantell que es tirava per l'espatlla esquerra i es recollia pel costat opost. L'alimentació es basava en pa de blat, oli d'oliva, carn i peix, i menjaven en banquets. Els Jocs Olímpics. La idea de celebrar les competicions esportives cada 4 anys ho va inventar Oxilos, i Fitos ho va posar en pràctica a Olímpia l'any 776 abans de Crist. En la primera edició dels Jocs Olímpics només hi havia una prova, que consistia en una carrera de 190 metres. Un dia es va inventar el pentatló, que consisteix en llançament de discs, de javelina, salt de longitud i carreres de carro.